Que no te pase nada, hijo. No me pasará nada, Yaya. Bon dia, soc l'Anna, treballadora social de la residència i centre de dia de gent gran de Porta. Disposarem d'una plaça pública al centre i la nativitat és la següent persona de la llista d'espera. És important que ens doneu resposta el més aviat possible. Si no, podeu perdre la plaça. Bueno, que he parlat amb els meus pares i m'han dit que tenir repartidors els hi sortia com molt car. O sigui, que estic fora. ¿Quieres provocar un incendio o qué? ¿Qué edad te crees tú que yo tengo para que tú me chilles así? Moltes felicitats. Espera, que t'ajudo, no et caiguis. No et caiguis. Els de 10 són 330 i els de 20 són 650. Saps treballar en equip? Puntual, responsable. Podríamos alquilar la habitación de la mamá. De mi hija nos alquila la habitación. Hola, bon dia. Truco de la residència i centre de dia de gent gran de Porta. Vam trucar fa uns dies